Sí, sóc David Ribas, sóc pintor, grafiter i actualment gestor de l'HD Riudevitlles, que és un petit hotel i una galeria i centre d'activitats diverses i culturals que està a Sant Pere de Riudevitlles, no? Al nord del Penedès, rodejat o envoltats d'uns antics molins paperers, no, que conformen la fisonomia, el perfil del poble. La presentació que faig aquí una mica és l'activitat que s'ha portat aquests 3 anys a l'HD Riudevitlles, bàsicament, amb les diferents exposicions, propostes i actes diversos.